Bé, molt bona tarda a tothom. Bona tarda. Aniríem a iniciar aquest ple extraordinari convocat per avui. Tal com vàrem quedar en la Junta de Portaveus, tal com vàrem quedar a la Junta de Portaveus, farem un debat únic sobre el tema del cartipàs i després procedirem a votar els temes que són sotmesos a votació. És a dir, que de l'1 al 8, del punt 1 al 8, és donar compte al ple, i a partir del 9 fins al 15 són punts subjectes a votació d'aquest ple. Per tant, jo ara donaria la paraula a la regidora i tinent d'alcalde de Règim Interior i gent de Règim Interior, la Maria Àngels Planes, perquè doncs faci la seva part expositiva. Després donaria la paraula a tots els grups i després procediríem a la votació. D'acord? Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, el que aportem a informació i aprovació del ple, la modificació del cartipàs de l'Ajuntament, tant allò que és competència del govern en virtut de la seva organització, com també d'aquells aspectes en ser propis del ple i, per tant, necessiten la seva aprovació. Aquest Ajuntament, com la resta del país, té un cartipàs que es va aprovar en el ple del dia 29 de juny de l'any passat. Avui és necessària aquesta modificació perquè, bueno, va haver-hi un fet excepcional, com tothom sap, que es va esdevenir l'11 de gener, quan es va produir la renúncia del llavors alcalde Carles Puigdemont per assumir la presidència de la Generalitat. Avui, ara us passaré a detallar, doncs, quina és l'organització municipal del govern que proposem i qui són els canvis que es proposen. Es proposen en primer lloc la creació de l'àrea de sostenibilitat, que en l'anterior organització, com vostès saben, estava inclosa dintre de l'àrea d'Hisenda i de Sostenibilitat i, com les restes d'àrees, estarà presidida i coordinada per un tinent alcalde. També la denominació de la primera tinença alcaldia com a vicealcaldia, que presideix i coordina l'àrea del servei a les persones. La creació de les regidories delegades de cultura i de turisme, que estaran escrits a l'àrea d'alcaldia. La supressió de la gerència municipal. Llavors també la reestructuració, la reassignació del personal eventual, amb la qual hi haurà una supressió de la coordinació d'arts escèniques, la coordinació de promoció i ocupació i l'assessor jurídic, i llavors es crearan un comissionat de cultura, de comunicació i transparència, la coordinació de promoció, ocupació i turisme en aquest cas, i l'assessor de l'àrea del servei a les persones. També amb la reescripció de la coordinació de programes de l'àrea de l'alcaldia. La coordinació de programes anirà a l'àrea d'alcaldia. També es reestructuraran algunes àrees pel que fa a les competències i es reassignaran alguna competència, passarà d'una àrea a l'altra de les que hi havia en el cartipàs que teníem fins ara. El canvi, pel que fa també portem a l'horari de en el plens, fins ara començaven a 7:45 i bueno, es proposa que comencin a les 6 de la tarda, tal com es va consensuar en la Junta de Portaveus. Llavors també portem el nomenament dels representants municipals a les diferents institucions, degut als canvis, canviar el nom d'algunes persones, ara ja no pot ser Carles Puigdemont, sinó que té que ser el nou alcalde, i també en els organismes públics, on és preceptiva la representació municipal. També portem la modificació puntual en el ROM pel que fa a la inclusió de la coordinació tècnica del govern com a òrgan.
El que també un dels punts que portem és la fixació del sou de l'alcaldia en règim de la dedicació exclusiva, donat que, com tothom sap, no hi ha hagut, bueno, no hi ha sou, en el Cartipàs no hi havia sou de l'alcalde. I la proposta que nosaltres portem a ple són 3.300 euros mensuals líquids, és a dir, aproximadament suposa 68.500 euros. La proposta per a aquest règim de dedicació, nosaltres entenem que portem aquesta proposta perquè la proposta per a aquest règim de dedicació exclusiva es troba a la mitjana dels sous que perceben alcaldies de les ciutats que tenen més o menys la mateixa dimensió i les mateixes característiques, i aquesta proposta també es fa d'acord amb els criteris i amb els topalls expressats per diferents grups polítics d'aquest consistori. Per raons d'eficàcia, també es proposa delegar diverses competències del ple a favor de la Junta de Govern Local amb la voluntat d'agilitzar l'administració i fer-la més eficient. Estem parlant, per exemple, a títol d'exemple, és la tramitació de les sol·licituds de les subvencions perquè no es passin els terminis, per ser bastant més àgils, no? I bé, en termes generals, aquestes són les modificacions de manera global que portem. Aquesta és la nostra proposta de govern i que haurà de ser debatuda i aprovada. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Planes. Senyora Baray, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Sincerament he de dir que pensava que avui la meva intervenció en aquest ple podria ser molt diferent a la que finalment serà. La senyora Planes ens presentava de manera rigorosa i tècnica el que se somet a votació aquí, sense haver fet cap reflexió política de la situació en la que ens presentem o finalment se celebra aquest ple, i l'ordre d'intervencions de menys a més fa que jo sigui la portaveu que primer ha d'intervenir, cosa que avui hagués agraït ser l'última, més que res perquè el portaveu del govern i el portaveu d'altres formacions polítiques que avui doncs han canviat la situació en què ens trobem o arribem en aquest plenari haguessin intervingut. Però sóc la primera i per tant possiblement sonarà estrany o estranya la meva intervenció, però he de començar dient que lamento molt. Lamento molt d'entrada ja com s'ha portat tot el tema del ple d'aquest Cartipàs, que no vull oblidar que s'havia d'haver celebrat divendres i que va ser anul·lat in extremis després d'una junta de portaveus que va evidenciar que no hi havia acord. Semblava que avui arribàvem en una situació totalment diferent en aquest ple. Ahir a la tarda es van succeir un seguit de compareixences de premsa on diferents formacions polítiques, entre elles la meva, i vaig ser jo personalment qui ho va anunciar, anunciava un acord amb l'equip de govern per tirar endavant el que avui se'ns plantejava. Com deia, lamento doncs que aquesta situació en 12 hores hagi canviat i ens hàgim situat a un altre extrem, que és que en aquests moments crec que no hi ha ningú sentat en aquest ple que sigui capaç de descobrir o de deduir com acabaran les votacions aquesta tarda. Crec sincerament que tornarem a passar a la història una setmana més la ciutat de Girona per fer el ridícul. I jo no sé els altres portaveus, però jo em començo a estar una mica cansada. Crec que el govern ha de governar i l'oposició hem de fer d'oposició. Hem de trobar punts d'equilibri per arribar a consensos amb el govern, totes les formacions polítiques d'aquesta formació, i el govern també doncs, ha de fer l'esforç per trobar punts d'equilibri i punts de consensos amb els grups que formem part d'aquest plenari. Jo arribava a un acord ahir amb l'equip de govern i per tant jo el mantinc. Sé que el govern no em pot respondre perquè no sumem els vots suficients per tirar-ho endavant. Però jo represento un partit que quan arriba a un acord el porta fins al final. Represento i parlo en nom d'un partit que té paraula, que manté la seva paraula fins a l'últim moment. I si hi ha comportaments que al llarg de les hores que passen entre que s'anuncia un acord i es celebra el ple, doncs quan hi ha coses que no m'agraden les comento, però si he donat la paraula la dono fins al final. Ara bé, he tingut converses amb el govern després de conèixer el canvi de parer d'alguna formació política que dedueixo, i així ho he traslladat i així hem tingut la conversa, m'allibera també en aquest sentit del pes o de la responsabilitat que jo tenia en relació a l'acord, perquè no em poden garantir tot allò acordat.
perquè, com deia, no sumen. Per tant, jo el primer que vull deixar molt clar és que em sento alliberada, no per falta de responsabilitat, de seny, de sentit comú o de rigor, que és amb sota la premissa que jo vaig actuar en els últims 5 dies en aquesta ciutat, des del moment en què l'equip de govern va demanar que em sentés a la taula per arribar a un acord amb ell. Jo no trenco res de tot això, sinó que intentaré avui seguir actuant amb tota la responsabilitat i el rigor que sempre m'ha caracteritzat i que més i per sobre de tot caracteritza el meu partit, que és, com deia, que tenim paraula i mantenim la paraula. Hi ha una cosa que es diu dignitat política. Hi ha una cosa que es diu dignitat política. Hi ha una cosa que es diu mirar més enllà dels interessos del partit. Hi ha una cosa que es diu i que s'ha de posar per sobre de tot, que és la nostra ciutat, que és Girona. Jo vaig arribar a un acord marcant prioritats que no han sorprès a ningú perquè són el meu programa electoral. Crec que es negocia i que es arriba a acords posant per davant i sobre la taula un programa electoral. Jo acordava prioritats, prioritats que crec que fins i tot alguns estan cansats de sentir-me repetir, com és la rehabilitació del cinema modern, el fer el pla estratègic de turisme, cultura i comerç a la ciutat de Girona, el d'impulsar més i millor els plans de dinamització comercial, el de ser exigents amb la Generalitat de Catalunya perquè ens pagui el deute que té amb aquesta ciutat per poder així fer més i millors polítiques socials i polítiques d'ocupació, el de continuar i recuperar, i és un tema que n'he parlat llargament amb l'Agència Catalana de l'Aigua, perquè d'una vegada per totes ens doni una solució amb què hem de fer amb la plaça Catalunya, que tenim un problema important. També havia arribat a acords per estudiar el que s'hagi d'ubicar una nova comissaria de la policia local a la ciutat de Girona, a la zona sud-oest, que també és una petició que no només la fem nosaltres, sinó que jo crec que la compartim tots els grups d'aquest plenari. Tot això, jo, independentment de la votació d'avui, ho seguiré defensant i seguiré treballant amb l'equip de govern perquè això es tiri endavant, i espero poder comptar amb el suport d'altres partits que també han defensat aquestes prioritats a la ciutat de Girona per tirar-ho endavant, però espero comptar-hi d'una manera fiable i d'una manera finalista, i és que no es canvi d'opinió al llarg del camí i encara menys en tantes poques hores com són 12 hores o 13 hores d'una decisió a l'altra. Com deia, jo havia fet un pacte de ciutat. Hauríem d'anar acabant, és que m'ha passat ja quasi un minut. No, pampa. Sí, senyor Ballesta, però és que són 7 punts i ho resumim amb una intervenció avui. Són 7 punts, però crec que avui ens podem allargar uns 5 més. Terror. Bé, com deia, jo seguiré treballant amb aquestes prioritats, sent conscient com sóc, que 10 més 1 fan 11 i no fan 13. No, sent conscient com sóc, que 10 més 1 fan 11 i no fan 13. Però jo voldria, i vaig acabar la meva intervenció, però sí que voldria fer una reflexió. La reflexió és, jo no sé què diran els altres portaveus i, com he dit, no encerto a adivinar quin serà el vot de cada grup en relació a allò que avui es planteja. El que sí que sé és que si avui no s'aprova res del que s'està plantejant, la situació demà en aquest Ajuntament és la que és avui, que hi haurà 8 càrrecs de confiança, perquè en el ple de Cartipàs de fa 8 mesos una força política va donar els seus 4 vots perquè hi haguessin 8 càrrecs de confiança, que seguirà havent-hi la figura del gerent en exercici a l'Ajuntament de Girona quan se'ns havia plantejat que s'anul·lava, i per tant que tot continuarà com estava fins al dia d'avui, cosa que crec que tots en algun moment hi ha hagut coses d'aquestes que hem criticat o que hem dit que no ens agradàvem i per tant demanàvem que es canviés. Ho dic perquè crec que totes les forces polítiques aquí representades hem de fer un plus de responsabilitat abans d'arribar al final d'aquest ple i celebrar la votació en relació a allò que hem dit, allò que hem plantejat, allò que hem acordat en els que ho hem acordat, i allò que finalment pot passar en relació a la votació que es farà en el ple d'avui. Per això, i acabo la meva intervenció dient, com deia al principi, que jo me sento alliberada de l'acord, no perquè jo l'hagi trencat, perquè jo no he trencat res, al contrari, jo mantinc la meva paraula, me sento alliberada, anuncio que no m'oposaré frontalment allò
que proposa avui el govern i que seguiré treballant, com deia, per tirar endavant les prioritats que jo havia arribat a acords, que són del meu programa electoral, que pel meu grup municipal són importantíssimes i que cal treballar-hi, i que en relació al que passi després de la votació, doncs, malauradament, començo a pensar que faran que allò que jo ahir deia a la meva roda de premsa i acabava dient, espero que demà torni la normalitat, en aquest cas divendres, torni la normalitat a la ciutat de Girona, molt me temo que no serà possible. Però vull deixar molt clar que si no és possible, segur que per qui no, de qui no és culpa, és del Partit Popular de Catalunya a la ciutat de Girona. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Baranay. Senyora Pujola, té la paraula. Gràcies, alcalde. El meu grup ha estat negociant amb l'equip de govern durant quasi 3 setmanes. Ha estat negociant punts que nosaltres creiem que eren bons per la ciutadania en el seu conjunt. Tal i com el meu grup sempre ha exposat i ha defensat, l'equip de govern ens tindrà sempre al seu costat quan les propostes i millores a realitzar siguin en benefici de tota la ciutat i de tots els gironins i gironines. No obstant, i com ja hem expressat altres vegades, quan sigui el propi equip de govern el que creï aquests problemes i que, per tant, intenti dividir els gironins i posar per davant el seu projecte separatista i de confrontació, ens tindran fent una oposició ferma. Finalment, hem pogut veure quines eren les prioritats de l'equip de govern de Convergència. Un equip de govern que ha marcat una clara prioritat, un sou, unes cadires i un projecte separatista per davant de l'interès comú de ciutat i de tots els gironins. Ciutadans va presentar a l'equip de govern un document detallat on marcàvem com a clara prioritat treballar conjuntament pels interessos de la nostra ciutat i els beneficis dels nostres ciutadans. Sí que volem deixar clar, i així ho hem expressat públicament, que en cap cas aquest era un acord de govern. Era només un acord puntual de cartipàs, un acord en clau ciutat, un acord que passava pel respecte institucional, era un acord de sentit comú. Ciutadans entén que la ciutat de Girona ha tingut un bloqueig institucional i els gironins i gironines no es mereixen sortir cada dia als mitjans de comunicació perquè el seu ajuntament estigui bloquejat. Per això Ciutadans ha estat negociant un acord de cartipàs que, insisteixo, no un acord de govern, per poder desencallar aquesta situació. Aquest acord va arribar a incloure una bateria de mesures per la ciutat, tals com la professionalització de les àrees de turisme i cultura, les millores en la transparència dels pressupostos participats, així com una major inversió en els barris més necessitats. Es va aconseguir incloure també la rehabilitació dels parcs infantils per a tots aquells nens que pateixen discapacitats i també l'adaptació de la llera verda del riu des del carrer del Carme fins a Plaça Catalunya, obtinguent així una reactivació econòmica i una reactivació laboral d'una entrada a la ciutat que nosaltres creiem que a dia d'avui és una entrada molt fosca. Inclús en aquest mateix acord, i entenent que la situació social actual no és justificable cobrar el màxim establert per llei, vam entendre que tenint un alcalde amb dedicació exclusiva a Girona havia de tenir un sou que es correspongués a la seva dedicació i responsabilitat a la nostra ciutat. No obstant, en un context en el qual aquest Ajuntament està denegant ajudes per una suposada manca de recursos a persones necessitades de la nostra ciutat, entenem que no podem carregar les arques públiques un increment salarial per part dels càrrecs públics. Ciutadans havia acordat que el sou corresponent a l'alcalde fos exactament el mateix que el sou que tenia el gerent, figura que quedava eliminada en aquest nou cartipàs, i guanyant així un alcalde amb dedicació exclusiva, fet que amb l'exalcalde de Girona els nostres ciutadans no havien pogut viure. La situació que vivim ens demanda responsabilitat i ens demanda sobretot sensibilitat envers els nostres ciutadans. Per això entenem que tots els acords als quals havíem arribat en clau ciutat i millora per la nostra ciutadania els continuarem defensant i òbviament els hi presentarem en clau de moció i també demanarem que siguin igual de conseqüents, tal i com volien signar avui a canvi d'una cadira i un sou, ho signin en benefici dels ciutadans de Girona, que són qui realment s'ho mereixen. Per tant, avui mateix ens hem vist obligats a posar sobre la taula unes condicions innegociables per ciutadans.
Hem instat a l'equip de govern a centrar les negociacions i, per tant, a poder reconduir la situació en un interès i en un benefici única i exclusivament en clau de ciutat. Hem instat el govern del senyor Ballesta a que no continuï formant part de l'Associació de Municipis per la Independència, posant per davant l'interès de tots els gironins. Malauradament, l'equip de govern s'ha mostrat inamovible en la seva intenció de posar per davant el projecte separatista els interessos de la ciutat. Durant 3 setmanes, com ja he dit, Ciutadans ha intentat treballar per tot allò que ens uneix i Convergència ha decidit en l'últim moment posar per davant tot allò que ens separa. Sí que voldríem expressar que el primer acord i el més important al qual vam arribar va ser el de deixar apartades les ideologies, ideologies que són clarament antagòniques entre Convergència i Ciutadans, perquè creiem que ens havíem de centrar i parlar única i exclusivament, com he dit, de tot allò que ens uneix i no de tot allò que ens separa. El que ha quedat de manifest durant tot aquest procés, que ha durat, com he dit, quasi gairebé 3 setmanes, és la manca de serietat i la gran divisió interna que afecta Convergència i Unió. Després d'haver arribat a acords de ciutat, ens trobem unes declaracions basades en la falta de respecte en les quals han trencat de cop la premissa principal de les negociacions entre els dos partits. Li demanem que d'una vegada per totes posin els interessos dels gironins i gironines per davant dels interessos del seu partit. I m'agradaria recalcar que no han de tenir cap dubte de que Ciutadans seguirà treballant per la ciutat tal i com sempre ha fet. Seguirà treballant per tots els gironins i gironines i seguirà treballant, i el més important, per tot allò que ens uneix i no ens tindran al costat per treballar per tot allò que ens separa. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Pujola. Senyor Paneque, té la paraula. Sí, moltes gràcies. Realment, avui sí que es fa difícil la intervenció sense saber quines seran les valoracions posteriors. Jo tampoc, senyora Berai, endevino a saber quines seran les votacions dels diferents grups municipals i, per tant, com que veig, senyor alcalde, que és estricte amb el temps, en reservo un segon torn de paraula per si calgués fer consideracions polítiques una vegada escoltats la resta de portaveus. Mira, jo crec que tots els regidors d'aquest plenari convenim que no podem entrar en la situació més crítica que ha tingut aquest Ajuntament al llarg de la seva història. Fa uns dies Anna Puig escrivia el punt: confiem que hi ha marge i que arribi una solució, perquè un segon ajornament ja es podria qualificar d'esperpèntic. I en aquest sentit s'ha d'apel·lar a la responsabilitat els que estan obligats a negociar perquè no tenen majoria per decidir i els que es toca fiscalitzar el govern, que en cap cas és sinònim d'abocar-lo en un atzucac. I això és precisament el que ha intentat el Partit dels Socialistes de Catalunya en aquests 15 dies. Posant una sola proposta, pensem que coherent des del principi, sobre la taula, per tal de desencallar aquesta situació, fins i tot aquest matí, posant opcions que pensàvem que ens podien desencallar i passar aquest ple amb la dignitat que mereix aquesta institució. Pensem que l'institució és fonamental per la ciutat de Girona, que en aquest plenari estem representats el conjunt de la ciutadania expressada en diferents forces polítiques sortides d'unes eleccions democràtiques. Pensem que l'Ajuntament de Girona es deu a construir amb tot l'esforç i il·lusió una ciutat per tots i que Girona té oportunitats de ser, si entre tots assumim les nostres responsabilitats, una ciutat moderna, lliure, acollidora, que fomenti la participació, la transparència i la cultura, i on es gestionin els problemes més immediats dels veïns, però alhora es tingui un enfoc sobre el futur de Girona. Per això nosaltres, a banda de presentar propostes sobre el sou i sobre els càrrecs de confiança, que eren punts concrets de l'ordre del dia, vàrem presentar a l'equip de govern un conjunt de 10 prioritats que nosaltres pensàvem que eren bones pel futur de la nostra ciutat. I en aquest sentit els dèiem que, en la nostra humil opinió, això ho convertia en un acord 10 punts millor com a mínim, perquè pensàvem que eren eixos que podien desenvolupar un projecte de futur per la ciutat. Però haig de lamentar que tot això que dic no té absolutament res a veure amb els episodis que hem viscut els últims dies. Amb el màxim respecte a l'alcalde, li dic que s'ha d'aturar la imatge d'un govern en transició durant 3 anys a la ciutat de Girona. Jo entenc, senyor Ballesta, que vostè no ha tingut un inici fàcil,
però precisament això fa més necessari que mai que presenti quins són els eixos i els vectors del futur de la nostra ciutat. Girona necessita un impuls polític capaç de construir un projecte transversal que promogui el creixement econòmic, a la vegada que reparteixi benestar, que cuidi les persones, que garanteixi la igualtat de la dona, que assumi la diversitat de la gent i que estigui al costat d'associacions de veïns i que es governi de cara endins en lloc de cap enfora. Perquè ens dona la sensació que en aquest mes tot està per fer. El dia que l'anterior alcalde, el senyor Puigdemont, i avui president de Catalunya, vaig reafirmar-me en el compromís d'anomenar un per un els problemes que considerem que té aquesta ciutat per resoldre des de fa més de 5 anys. Ho vaig fer per responsabilitat amb aquest Ajuntament i amb aquesta institució democràtica, tot i que era un moment difícil, perquè hi havia molta gent, comprensiblement, que estava molt feliç i molt contenta per aquesta decisió. Però ho vàrem fer per responsabilitat. El Trobet està deixant de ser l'hospital de referència de comarques gironines. L'aeroport de Girona tornarà a reduir un 10% la seva plantilla per enèsima vegada. I a Girona s'ha d'afrontar un pla de xoc i recursos públics pel problema de la cronificació de l'atur. Les nostres 10 propostes anaven encaminades amb aquests reptes que tenim de futur com a ciutat. El plenari d'avui hauria d'haver passat quasi en silenci, sense cap soroll. Vostès tenien l'encàrrec de presentar un projecte polític i de fer una proposta de cartipàs prou austera i responsable com perquè ni tan sols hagués estat notícia. Però hem arribat a una situació límit, que no ho és ni per mi ni per vostès, però sí que ho és per la ciutat, per Girona. Al nostre entendre, el salari dels responsables públics és una qüestió important també. La gestió dels diners de l'Ajuntament s'ha de portar amb molta més cura i responsabilitat que no si fossin els diners d'un mateix. El salari mitjà d'un treballador a Catalunya és de 25.675 euros bruts anuals. El salari és l'administració pública de mitjana 27.000 euros bruts. Els salaris dels directius a Espanya han augmentat un 7% l'any 2013, mentre que els dels empleats s'han reduït un 0,48%. Darrere la profunda escletxa social oberta hi ha un factor de desigualtat en la redistribució de les rendes de riquesa. No estem d'acord amb els 68.000 euros, 68.500, que se'ns proposen. Per això no podem votar a favor. La nostra era una altra proposta. I vull dedicar aquestes últimes paraules a l'alcalde de Girona. Com a màxima autoritat democràtica de la ciutat, li demano que recuperi el pols de la ciutat, que decideixi amb coratge a favor dels gironins i al marge dels interessos del seu partit, que s'adoni que Girona no pot viure durant 3 anys en un estat de transició, que no podem mirar cap a una altra banda quan la ciutat exigeix la responsabilitat de tots nosaltres, que la taxa d'atur és massa elevada i que Girona no evoluciona al ritme de creixement d'altres ciutats catalanes. És necessari recuperar l'empenta, parlar de política en majúscules, tocar de peus a terra i preocupar-nos dels salaris de la majoria dels gironins, que es troben en unes condicions que no són prou bones. En tot això, nosaltres pensem que vostè ha de tenir una oportunitat, però també el deure de saber-la aprofitar per Girona. Moltes gràcies, senyor Paneque. Senyor Pèlec, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Avui vivim un nou episodi d'un espectacle denigrant per la ciutat. Un espectacle que el govern n'ha sigut el director, però al qual s'apunten a ballar alguns grups de l'oposició. Avui tornarem a ser portada als diaris donant una imatge que Girona no es mereix. S'ha venut l'ànima al diable i el diable l'ha traït. Aquest matí estava disposat a un pacte amb la dreta espanyolista, una dreta que ens ha denunciat a bona part dels regidors d'aquest ple per posar-nos a disposició del Parlament. Una dreta que ha orquestrat i ha aplaudit totes i cadascuna de les ofensives a l'autonomia de Catalunya. Ara veiem una rebaixa menor del sou, està disposat a fer el que sigui per mantenir uns determinats privilegis personals i de partit. Un sou que encara és molt més elevat del que tenen la majoria dels seus conciutadans. I mantenir uns privilegis de partit basats en una estructura de càrrecs de confiança que ens costaran anualment prop d'un milió d'euros. El cartipàs que avui votem és la conseqüència d'un pacte intern.
és una conseqüència del pacte intern que el va portar del número 19 de la llista a l'alcaldia directament. Són 18 renúncies que resulten en noves cotes de poder. Aviat ja n'hi cabran aquí dalt. 18 renúncies que resulten en canvis de cromos incomprensibles. 18 renúncies que resulten en invencions de figures inexistents. Perquè suposo que sap que posar vicealcalde en un títol al costat de tinent d'alcalde no serveix per crear una figura en una ciutat. 18 renúncies que resulten en recol·locacions inexplicables de càrrecs de confiança, perquè es veu que hi ha gent doncs, que serveix per tot, tant dins com fora de l'Ajuntament, perquè les portes giratòries es veu que entre administracions de Girona també serveixen. 18 renúncies que ens porten també a supeditar la vocació de servei a un sou que encara supera en un 17% el que va tenir la darrera alcaldessa. Tot això, aquest cartipàs, part d'aquest cartipàs, és encara també l'herència d'un pacte amb Esquerra Republicana. I per tant també aquí apel·lem als companys i companyes d'Esquerra Republicana que trenquin amb aquest pacte i amb el que en el seu moment doncs, van pactar. Estem parlant, per exemple, doncs, de nomenaments a diversos organismes i institucions de l'Ajuntament. Tot plegat ha anat lligat a unes setmanes de desconcert per funcionament matusser en el qual hem vist modificacions de decrets, convocatòries i desconvocatòries de plens, comunicacions amb l'oposició a cop de roda de premsa, tot plegat també envoltat d'una manca absoluta de diàleg. Nosaltres encara no hem rebut cap trucada. Primer fan i després busquen el suport. Tot plegat, a més, al límit de la legalitat. Tenim sobre la taula també un informe del secretari que ens diu que els càrrecs de confiança que avui portem a ple no estan prou motivats. Que això, a més, companys i companyes d'Esquerra Republicana, ja passava a l'anterior cartipàs. Tot plegat ens porta a una forma caduca de fer política, una forma de fer política que Girona no es mereix. Ens queden 3 anys, ens queden 3 anys per davant. Nosaltres tenim la sensació que la màquina encara no ha engegat i a més venim d'unes darreres setmanes per oblidar. Ens preocupa i molt el que ens espera. Si ha de seguir així, senyor Ballesta, sisplau, dimiteixi. I si no pensa dimitir, sisplau, posi's a treballar, practiqui el diàleg que pregona i comenci a pensar en Girona, en els seus barris i en la seva gent. Deixi de fer politiqueig de partit i comenci a fer política de ciutat. Gràcies, senyor Pàlec. Senyora Roca, té la paraula. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, aquest ple d'avui és la culminació d'una sèrie d'errors que varen començar ara fa una miqueta més d'un mes i vostè ha anat d'error en error i ha fallat en les formes i la institució se n'ha vist, n'ha sortit perjudicada. Girona no es mereix tot el que ha passat durant tot aquest temps. I finalment ha hagut de pactar amb 2 partits, al final només ha estat un, 2 partits que estan radicalment en contra del procés d'emancipació que el poble de Catalunya demana que portem a bon terme. I a la gent no ha entès perquè han pactat, només feia falta veure les xarxes, veure els diaris, la gent no ha entès perquè han pactat amb ells. I sobretot els hi ha semblat una deslleialtat als 20.000 ciutadans que les últimes eleccions varen votar forces independentistes, van votar la CUP, van votar Convergència o van votar la meva formació. Vostè podia haver votat amb nosaltres aquest cartipàs, senyor Ballesta, podia haver votat, sí,
podia haver escollit votar el nostre cartipàs, però ha escollit votar el cartipàs que li oferien, o les propostes que li oferien el PP i Ciutadans. Finalment Ciutadans doncs, no ha pogut ser, però sí. Ahir vam tenir una conversa molt llarga i molt intensa en el seu despatx i jo li vaig dir que vostè no sap negociar. Vostè es va enfadar, però jo li vaig dir és que si vostè sapigués negociar no estaríem aquí, és que si vostè sabés negociar al primer ple no s'hauria hagut de desconvocar perquè hauria estat capaç de pactar amb els grups i mirar a veure què passava i tirar endavant aquell ple. No va ser possible i avui veurem què passa, veurem quines votacions, no en tenim ni idea, no en té ni idea ningú de les votacions que hi haurà en aquest ple i del resultat final, no? Nosaltres vàrem posar sobre de la taula un cartipàs i el vàrem posar a la seva aprovació. Vam dir, nosaltres ens agradaria fer això. I ho vam fer perquè com que ningú no movia fitxa, vam dir, bueno, doncs nosaltres per responsabilitat agafem aquest cartipàs i li presentem. I jo me'n recordo quan el primer ple que vostè va estar aquí, jo li vaig dir, sisplau, parlem, parlem, parlem. Escolti, no, tot allò, res de res de res, perquè quan nosaltres vàrem entregar aquest projecte de cartipàs que ens semblava que per la ciutat era molt favorable, que vàrem fer extensius a tots els altres grups de l'oposició perquè ens semblava que tothom s'hi podia sumar, la resposta que vàrem rebre va ser el silenci, absolut silenci. Perquè després vaig saber que vostès no es havien cregut que aquell cartipàs era un cartipàs honest i ho era molt. Nosaltres pensàvem que era una molt bona proposta i vaja, està aquí a disposició i per tornar-lo a mirar si volen. Era un projecte complet de ciutat i vostès doncs no en varen ni voler saber res. Ara, fa uns 20 minuts, 20 minuts abans de començar el ple, vostè m'ha trucat i m'ha dit doncs, que hi havia una de les parts del nostre cartipàs que s'acceptava. Miri, nosaltres no li votarem. Per què? Doncs perquè el nostre cartipàs era un tot que parlava de model de ciutat. I sí que hi havia una part que feia referència als sous, però era una part més. Hi havia coses molt importants en aquest cartipàs. Hi havia, per exemple, que el ple tingués més representació i més debat. Hi havia la qüestió dels ajuntaments als barris. Hi havia la qüestió que tots els regidors i regidores estiguessin a l'oposició, estiguessin a l'equip de govern, poguessin anar als barris i siguessin un referent pel barri. I hi havia la qüestió dels càrrecs de confiança, que ens semblava que s'havien de limitar. Sobretot ara, és veritat que nosaltres vam votar en el primer cartipàs, però ara les coses han canviat i sabem que hi ha a sobre de la taula un informe del secretari que qüestiona que aquests càrrecs i tants càrrecs siguin idonis. Per tant, no agafi d'aquest nostre cartipàs una sola cosa. Per què no parlem d'aquest cartipàs en total? No, vostè agafa una sola cosa. Doncs nosaltres li diem que no. Que no li votarem. Poc abans de la roda de premsa, de la primera roda de premsa que vostès van fer, faltaven 7 minuts per la roda de premsa, vostè també em va trucar. Vostè truca molt just, sempre. I em va dir dues frases. I aquestes dues frases eren un oxímoron, però perfecte. La primera frase deia, vull que entreu al govern. I la segona frase deia, la vostra proposta de cartipàs no l'hem ni estudiada perquè està molt lluny de la nostra. Escolti, però per què vol que entrem a govern si la nostra proposta de ciutat està tan allunyada de la seva? Per què vol que entrem a govern? És que, esclar, no s'acaba d'entendre, perquè nosaltres tenim la nostra propi model de ciutat que vostè reconeix, que no l'accepta de cap manera perquè no vol ni sentir a parlar, ni asseure's a parlar del cartipàs. Aleshores, per què vol que entrem a govern? Si no és pels vots, no sé per què vol que entrem a govern, senyor Ballesta, de veritat. Vostè a última hora va dir, però amb roda de premsa, tot això és que ahir, esclar, va ser un dia molt i molt complex, vull dir, no va haver-hi cap comunicació, quasi cap comunicació directa, i tot van ser rodes de premsa, whatsapps, etc. Va dir que la nostra proposta era molt poc seriosa
i ho era molt de seriosa, molt seriosa. Eh? I en tot cas, com jo li vaig dir a la regidora Planes, em va dir, no veig bé això dels barris. I vaig dir, parlem-ne. Parlem-ne, d'acord, poder no, potser s'ha de buscar una fórmula, parlem-ne, és que no n'han volgut parlar. I va dir que era poc seriosa, vostè va dir que era poc seriosa, doncs, miri. I després també va dir que Esquerra Republicana no pot pretendre governar des de l'oposició, i això ho van dir, també ho va dir el senyor Ribas, el senyor Ribas va dir, no es poden quedar al replà i voler saber què passa a dintre, no sé què, vostè va dir, qui menja pollastre s'ha de menjar els ossos, bé, miri, jo no sé si es pot governar des de l'oposició o no, poder no, però és que s'ha de governar la ciutat s'ha de governar. Digui'm ara, quan fa que no portem al ple, que vostès no porten al ple, una qüestió important. L'alcalde anterior sempre deia, és que l'oposició vol governar a cop de moció. Sort que fem mocions, perquè si no, escolti, els plens de seguida estarien. Clar, quan fa que no portem una cosa important? Quan fa? No? Barra no, és així. M'esperaré el torn de rèplica per acabar, simplement dir que amb Esquerra Republicana més ni el PP ni els ciutadans haurien tingut possibilitat de tenir cap influència en el govern de la ciutat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Roca. Senyor Ribas té la paraula. Moltes gràcies, senyor alcalde. Senyor Berall, gràcies per la seva responsabilitat. L'únic que puc manifestar és que vostè va entendre, la seva formació va entendre que estàvem parlant del Cartipàs, que és una eina d'organització, pura i llanament, que no era fer política, ni aprofitar quan es fa una eina d'organització d'un equip de govern que pretén governar i que per tant vol gestionar la ciutat. Va entendre vostè perfectament de que sí que podia demanar algunes qüestions o recalcar algunes qüestions, però que l'important era treballar pel futur. Senyora Pujolà, Pujolà, sincerament, el que no farà Convergència i Unió és renunciar al seu ADN. I això ho sabia vostè abans com després. No vulgui aprofitar ara perquè es posa de manifest una realitat, un pensament, un desig, un somni que té Convergència i Unió com a país, com a construcció d'un país, per excusar o potser amagar el pacte que han fet a Madrid i intentar compaginar-ho tot alhora. La realitat és una. Convergència i Unió des de fa molt de temps va apostar amb una idea molt clara de construcció d'un país. I això ho portàvem abans de parlar, vostè ha dit 3 setmanes, escolti, em sembla que hem parlat fa una setmana, 3 dies o 4 dies. No vagi més enllà perquè em sembla que és voler dir coses que no són. I això hi era, hi és, i serà. Perquè efectivament és el nostre ADN i el que no vol pretendre vostè és comprens el nostre ADN. I això és el que vam voler deixar clar ahir a la roda de premsa. Ni més ni menys. Si avui la senyora Arrimadas surt al matí posant de manifest que l'intranquilitza aquesta realitat, no sé què no ha entès el discurs del president. Ni de la història ni del bagatge que té aquesta ciutat des de fa 4 anys i mig. La gent que avui estem en el govern de la ciutat de Girona creiem que Catalunya pot ser un estat independent. I treballem amb aquesta finalitat. Això no deixa que quan parlem de gestió i organització pròpiament d'un municipi, de com vol l'equip de govern de gestió del municipi tractar. A mi el que em sorprèn és que en 12 hores, em sembla que no havia ni començat, senyor alcalde, en 12 hores vostè ha canviat de parer, tot i que les úniques coses que han variat, i ho ha dit, és el projecte separatista. I era, i escolti, sortir de l'AMI no en sortirem. No en sortirem. Tingui-ho molt clar perquè és una realitat i una aposta molt clara com a partit en defensa d'un país. La gent de la CUP, ho vaig dir-ho en el seu moment a la roda de premsa, jo respecto, des de vostè, des del principi vostès van posar molt clarament quina era la seva filosofia, la seva idea, evidentment estem molt distanciats en molts conceptes i per tant el que vaig dir en el seu moment és que entenia de que el seu posicionament distava molt del propi de Convergència, per això era molt difícil poder realment tancar aquest acord de Cartipàs.
totes maneres, saben que sempre estem oberts a parlar en qualsevol altra qüestió, si això fa falta. Li agafo la seva paraula i li vaig dir, senyora Paneque, em sembla que també l'alcalde li ha dit en el seu moment, els 10 punts els hem recollit, els estem treballant amb la finalitat de construir quelcom per a la ciutat de Girona que puguem participar-hi tots i que ens sentim còmodes tots. Però entenem que avui estem parlant de Cartipàs, és a dir, l'encoratgem i nosaltres ho farem a partir de demà mateix, doncs poder dialogar i treballar, però entenien que el que convenia era parlar d'organització i la necessitat d'organitzar-se l'equip de govern. Senyora Roca, jo vaig dir que volia ballar amb vostè i vostè no vol ballar amb mi. Es resumeix així, però frejant ara que està de moda algun futbolista no fa falta dir nada más, no? Però en definitiva jo el que li volia dir és una cosa. Ha dit en tot moment el nostre Cartipàs. Nostre. I el comú? On és? Tot el moment ha fet referència al seu Cartipàs, nostre Cartipàs, no ha acceptat el nostre Cartipàs, no ha acceptat... Que no pintem res nosaltres. Que no pintem res aquí. Home, jo suposo que en tot diàleg és una porta, l'altra porta. Però vostè ha manifestat en tot moment que volia que fos el seu. El seu. El seu. I això realment entristeix perquè fa molt poc anàvem junts. Pel sí. Per construir quelcom en aquest país que hauria de començar des de l'àmbit municipal fins a l'àmbit pròpiament de país. I per tres cops, els hem ofert de que carreguin en nosaltres la motxilla. Que la carreguin de veritat. I si és cert, volen quedar-se en el replà. No volen acabar de fer el pas. I estic convençut de que si fan aquest pas i carreguen amb nosaltres la motxilla, Girona tirarà molt més endavant. Segur que col·laboraran. I segur que aconseguirem punts d'encontre en les dues parts. Això és el que es va voler reflectir en el seu moment. Si hi ha una qüestió de tacticisme o voluntat, no sé, electoralista, però queda molt, queden 3 anys i mig, podem fer molta feina pel camí. Evidentment, nosaltres enteníem que no només havíem de parlar del nostre, sinó d'aquell Cartipàs que podíem fer junts. Junts per Girona. I junts pel país. Aquesta és l'única realitat. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ribas. Bé, jo voldria aclarir un tema, i perquè ha sortit aquí reiteradament, i em s'ha, fins i tot ha sigut un tema que ha estat subjecte doncs, d'exposició a la premsa, i jo li demanaria al secretari de l'Ajuntament que informi sobre el seu informe dels assessors. Sisplau, faci'm un resum, perquè s'ha posat en qüestió de que els assessors, doncs, segons el seu parer, doncs, no eren legals, i jo voldria que això s'aclarís, perquè és que voldria deixar aquest tema clar. Bueno, l'informe està incorporat a l'expedient. De totes maneres, jo he fet 2 informes, una petició de l'alcaldia i una altra que està incorporat a l'expedient, i en els 2 informes dic el mateix, que el personal eventual és legal sempre i quan es compleixin les condicions que marquen la normativa. Ni més ni menys, això és el que he dit al meu informe. Res més. I per tant, senyor secretari, després de tots els passos que hem fet, vostè entén que ens adequem a la normativa. Jo únicament dic això, que si es justifica que es compleixen les funcions que marca la normativa... Perdoni, han parlat vostès, ara parla el senyor secretari i parlo jo. Sempre i quan es compleixin les funcions que marca la normativa, doncs per mi no hi ha cap problema. Ja he incorporat una memòria a l'expedient de l'ordre del dia i aquí s'ha acabat, per mi s'ha acabat. Jo he informat a petició de vostè i per altra banda he incorporat el meu informe a l'expedient. Moltíssimes gràcies, senyor secretari, pel seu aclariment, perquè com que semblava dubtes, jo volia deixar-ho doncs, aquest tema clar. Bé, procediríem... Bueno, volem fer un torn de rèplica, doncs, bueno, en tot cas, senyora Barai, torni. Torno a ser la primera. Gràcies. Seria el segon i el primer. Aniré ràpid, sí. Gràcies, senyor alcalde. Miri, jo no em puc estar de contestar a la senyora Roca en 2 temes. Primer, recordar-li que quan el ple d'investidura des de l'oposició es va intentar fer un front comú perquè Convergència i Unió no mantingués l'alcaldia,
vostè en una roda de premsa hi ha preguntes d'un periodista de que si la proposta, crec recordar que era de la senyora Paneque, no, dient, li van dir, però vostè seria capaç de posar-se d'acord amb Ciutadans i el PP per fer alcalde algú diferent al que presenta Convergència i Unió? Vostè va dir, home, si fa falta sí. Bé, doncs les seves paraules d'aquell dia contrasten bastant avui, que diu que el PP i Ciutadans, parlo en nom del PP, no tindria cap influència al govern si vostè fos l'alcaldessa. Bé, veig que va en funció dels seus interessos personals i de partit, com pensa. De mi no sentirà mai una frase d'aquestes, perquè jo crec que tots els que estem aquí sentats estem i sorgim d'unes eleccions, i ho ha dit molt bé la senyora Paneque, democràtiques del maig, que tots hem d'intentar arribar a acords, i a més li dic, no l'he sentit mai renegar del vot del meu grup municipal quan li hem donat suport a les seves mocions, i així també ajuden a tirar-les endavant. Per tant, crec que hauria de moderar-se una mica a l'hora de fer i dir certes afirmacions. Recordar-li, i ja sé que vostè ho ha dit, però jo li torno a recordar, que després de les votacions d'avui, el cartipàs que queda diu que té 8 càrrecs de confiança a aquest ajuntament perquè vostès volen que tingui 8 càrrecs de confiança. I insisteixo, perquè és molt important. En seguirem tinguem 8 perquè vostè va voler que en tinguéssim 8. Senyor Ribas, el seu cartipàs, el compartit és el que hi ha ara. El compartit és el que hi ha ara. Aquest és el seu cartipàs. Nosaltres hem apostat perquè hi hagués un cartipàs diferent i que no fos el cartipàs de Convergència i Esquerra, sinó que fos un cartipàs pactat amb formacions polítiques que efectivament, i tant senyora Roca, i me mantinc, frontalment contra la independència, només faltaria. També va en el meu ADN, que diu el senyor Ribas que va en el seu, el contrari, doncs en el meu ADN va la defensa de la unitat d'Espanya. Això, miri, ja sé que no li agrada, però és així, i no ho canviarà ni vostè ni ningú. Ja li dic, i jo vull acabar aquest torn de rèplica altre cop, el que no he dit en la meva intervenció. Mirin, tots, exercici de responsabilitat i d'autocrítica. Si arribem avui en aquesta situació, crec que tots devem tenir alguna part de culpa, alguns més que altres. Nosaltres hem fet un exercici de responsabilitat i de rigor. El senyor Ribas m'agraïa la responsabilitat, però no s'equivoqui, senyor Ribas. Li agraeixo que me l'agraeixi, però no s'equivoqui. La meva responsabilitat i el meu rigor és amb la ciutat de Girona i amb els gironins i amb les gironines. No amb un govern concret ni un color polític concret. Sap perfectament que hi ha línies vermelles que ens separen i de molt, i que ni jo les creuaré mai, ni espero que vostès les creuin, perquè també ja m'han demostrat que no les creuaran. Per tant, per sobre de tot, responsabilitat i rigor amb Girona i els seus habitants, amb Girona i els gironins. I avui els gironins crec que deuen compartir amb mi que tornem a fer el ridícul, i al final els perjudicats són ells i la ciutat. I crec que això no s'ho mereix cap dels més de 96.000 gironins, dels quals més de 50.000 tenen dret a vot i només 20.000, no és ni el 50%, donen suport als independentistes. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Rai. Senyor Pujola. Gràcies, alcalde. Senyor Ribas, el meu grup s'ha mostrat predisposat, i així ho hem demostrat, a parlar quantes vegades fossin necessàries. L'última vegada, aquest mateix matí, a les 9, al despatx del senyor alcalde. Nosaltres hem demostrat que hem sabut capaços de fer propostes de ciutat. I si vostè hagués estat en aquestes reunions, o ja que no hi ha estat en cap, el seu grup hagués parlat amb vostè i li hagués explicat quin era el primer acord, el primer, senyor Ribas, el qual va arribar a Ciutadans amb Convergència, era deixar les ideologies a un costat. I vostè, per la poca falta de comunicació que ha tingut amb el seu partit, surt ahir en roda de premsa fent unes declaracions ofensives. Unes declaracions on vostè i el seu grup han demostrat que no seran capaços de governar ni arribar en un acord, en un cartipàs, per intentar fer propostes per tothom. I senyor Ribas, no li tiri vostè la pilota a la senyora Arrimadas, perquè aquí, si algú té la culpa de que aquestes negociacions i de que a hores d'ara nosaltres no continuem parlant, és vostè, no és la senyora Arrimadas, senyor Ribas, és vostè. I per tant, demagògia poca, senyor Ribas, demagògia
poca. I com li he dit, nosaltres hem estat parlant fins l'últim dia i fins l'última hora. Però sap què li diré? Que en una cosa sí que estem d'acord, senyor Ribas, que vostès tenen un somni. I sap què? Que en això es quedarà, senyor Ribas, en un somni. Gràcies, senyora Pujola. Senyora Paneque. Sí, breument, però sí, per fer alguns aclariments. No sé, hi ha hagut moltes reunions al seu despatx, senyor alcalde, perquè... I hi ha gent molt ofesa. Alguna cosa no deu haver acabat de fer-se bé. En tot cas, respecte a la... Volíem parlar de Cartipàs, només de Cartipàs. Des del primer dia els hi vàrem dir, nosaltres no fem xecs en blanc, nosaltres no fem votacions puntuals, nosaltres volem parlar de Girona i del seu futur. Ho vam dir des del primer dia. I finalment tampoc hem tingut un debat sobre el Cartipàs. Hem tingut un dels debats més tristos i més buits dels 5 anys que porto de regidora en aquest ajuntament. I s'ha centrat única i exclusivament en el sou de l'alcalde. Per tant, tampoc és que haguem tingut un gran debat sobre el Cartipàs ni l'organització de la ciutat. La senyora Veray ens apel·lava a la responsabilitat de dir, home, aquest Cartipàs, si més no el nombre de càrrecs de confiança, és millor que l'anterior. Però és que nosaltres un mal menor també vàrem expressar que tampoc hi volíem donar suport. Sobre els càrrecs eventuals, jo no tinc per costum desvetllar converses que s'hagin tingut a nivell privat, no per res. Entenc que la transparència és explicar allò que s'acorda amb la màxima claredat possible i no deixant res amagat. Però sí que diré, ja que ha sortit el tema de l'informe del secretari, que una de les propostes que havíem fet aquest matí per tal de desencallar la situació era deixem el punt dels càrrecs eventuals sobre la taula per parlar-ne en calma a la llum de l'informe del secretari i per poder-ho consensuar amb la resta de forces polítiques i desencallar amb els altres punts. Per tant, és una de les ofertes que havíem fet des del Partit dels Socialistes perquè enteníem que això potser podia desencallar d'alguna manera. I finalment, de la senyora Roca, sincerament, esperava un altre tipus d'intervenció. Senyora Roca, vostè tampoc pot venir aquí com la màxima ofesa d'aquest plenari. Anem a veure. Vostès varen votar un Cartipàs fa 8 mesos amb un càrrec més de confiança i amb un lloc de gerent. Vostè diu, és que les circumstàncies han canviat. Miri, les de Junts pel Sí, la d'Esquerra i Convergència i desconec si han canviat, però les de la ciutat no. I allò que era bo fa uns mesos deu ser bo ara. Per tant, tampoc es poden erigir 48 hores abans del ple amb un Cartipàs propi enviant-lo a l'oposició com si fos una oferta de govern. I jo també, sincerament, els haig de dir que vostès s'han d'aclarir. No es pot governar des de l'oposició. I quan un governa ha d'acceptar les responsabilitats de les decisions que pren i el que no es pot fer és art i part sense assumir responsabilitats. Per tant, això sí que li volia dir perquè sincerament esperava un altre tipus d'intervenció per part del seu grup municipal. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Paniques, senyor Pèlec. Sí, també molt breu, només perquè crec que a vegades es tendeix a confondre la ciutadania. A veure, evidentment avui és un ple de Cartipàs i el que s'havia de parlar era de Cartipàs. Jo ja m'he perdut una mica de si volen parlar de Cartipàs o no volen parlar de Cartipàs, perquè nosaltres sí que hem parlat de Cartipàs i precisament el que hem posat sobre la taula i vam posar al seu moment doncs són temes de sous, semblants de càrrecs de confiança, que són temes estrictament de Cartipàs, mentre que en canvi els pactes que han transcendit que havien arribat, almenys ahir es va fer públic d'aquesta manera, tant amb el PP com els ciutadans, em penso que anaven carregats de tot d'altres coses que no eren pròpiament de Cartipàs. Jo aquí m'he perdut una mica de realment de quin era el seu interès i què era el que estaven negociant. D'acord? Nosaltres doncs, sí que hem parlat de Cartipàs i creiem que aquest és l'objecte d'avui i que aquest era l'objecte de les negociacions. Els punts distants em penso que no neguen la possibilitat de posar-se a parlar. Em penso que no ho neguen. És cert que nosaltres partíem i de la proposta que ja vam fer doncs, també fa 8 mesos segurament era prou distant, però em penso que això no nega la possibilitat de seure's a la taula i parlar. I en qualsevol cas m'inquieta constatar que se sent més proper i per tant sí que està disposat a negociar doncs, amb PP i Ciutadans que no pas amb la nostra formació. Fa unes setmanes, en el cas de les funeràries, ja vam poder veure doncs, que quan calia s'acostaven a la dreta i no tenia cap problema a negociar doncs, i a posar-se d'acord amb PP i Ciutadans. Ens preocupa perquè aquesta vegada es repeteix i això és el que estava disposats.
I finalment comentar que la responsabilitat amb la ciutat no sempre ha de voler dir doncs, acceptar el que faci falta. La responsabilitat a la ciutat precisament a vegades pot voler dir no i no permetre, doncs depèn de quines propostes que precisament considerem que no són bones per la ciutat. Gràcies, senyor Palac, senyor Roca. Gràcies, senyor alcalde. Bé, a la senyora Baray dir-li que, si jo recordo bé, quan va haver-hi la proposta de la senyora Paneque, jo vaig dir que estàvem oberts al diàleg amb tots, però que no intentaríem maniobres estranyes, eh? Jo crec que vaig dir això, eh? Va. Aleshores, la qüestió del cartipàs. Vam aprovar el cartipàs el mes de juny, perquè si no la ciutat quedava parada. Quan hi ha eleccions, no, com ara no, senyora Paneque, no, no, no. Quan hi ha eleccions s'ha de fer el cartipàs, que és una organització de l'Ajuntament. Aleshores nosaltres, doncs, tot i que en el meu discurs també vaig dir que hi havia moltes i moltes coses que no m'agradaven, per responsabilitat doncs, vam votar que sí. I finalment, el senyor Ribas, vostè diu que jo parlo del nostre cartipà. És igual, el nostre, el seu, és parlar, el que m'ha faltat, és parlar. Gràcies, senyor Roca. Senyor Ribas. Moltes gràcies, senyor alcalde. Breument, justament parlava de responsabilitat, senyora Veray, per confrontar-la amb els ciutadans, que tenen aquesta responsabilitat interessada. Interessada que un renunciï al que és i al que deixa de ser. Miri, senyora Pujolà, jo tinc un somni, Pujola, jo tinc un somni, vostè sembla que té un mal son. I té un mal son que li dura. I francament, en aquest mal son, deu ser emprenyador de veritat, perquè està funcionant com un pèndol, va a la dreta, va a l'esquerra, va a la dreta, va a l'esquerra. Algun dia espero que aquest pèndol s'aturi i es defineixin d'una vegada, perquè neixen aquí amb un posicionament, a Madrid sembla que en van amb un altre, ara venen aquí i diuen que els separatistes no sé què, li faltarà poc dintre de poc començarem a sentir realment arguments que faran frapar de veritat. Em sap greu que tingui aquests malsons, però jo i el nostre grup, Convergència i Unió, seguirà tinguent aquest somni. I li puc assegurar que molta gent que ha tingut somnis els ha pogut fer realitat algun cop, i espero que aquest sigui així. Senyora Roca, ja no sé si proposar-li un tango o un xa-xa-xa. Dic, però francament, és que només ha parlat del nostre en tot moment, del nostre. I el diàleg, fins i tot em sembla que avui hi havia una reunió a les 12 que al final han anul·lat. Llavors diu, manca de diàleg, però esclar, si anul·len les reunions... Jo... Tenim un problema de emissor receptor, em sembla. Però, com deia la roda de premsa, problema de emissor i receptor, quin contingut hi ha al mig? I al mig construir alguna cosa junts. I quan vam votar el primer cartipàs, jo crec i creia sincerament que era per obrir la porta a construir quelcom junts que anava en favor d'aquest país. Realment ens vam arribar a creure de que era l'oportunitat per encoratjar-nos que durant 17 mesos ens creiem que realment estàvem fent quelcom important per aquest país. I que ho podíem iniciar des de Girona, estant junts al Parlament, obviant diferències que són lògiques i evidents, però amb un principi bàsic, enfortir l'àmbit municipal per construir les arrels i els pilars bàsics d'un país nou. Per això els hem reclamat per 3 vegades, i torno a repetir, pujar la motxilla ben carregada de pedres, suar-la, però no de la distància, sinó estar a dintre. Això és l'únic que els reclamàvem, res més, aquesta aposta clara de país i pel nostre futur. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ribas. Bé, ara sóc jo el que vull fer una cloenda del tema i llavors passaríem a la votació. Bé, s'ha parlat molt de mi, de moment jo he deixat doncs, que parlessin vostès de mi. Jo voldria dir diverses coses. Hem fet, i ho he dit públicament i ho reitero, vàrem fer unes modificacions, perquè el cartipàs n'hi ha i funciona, unes modificacions atesa la circumstància, que vull recordar que és una circumstància de país.
jo no hauria d'estar sentat en aquesta cadira, perquè aquesta cadira hi havia el senyor Carles Puigdemont, president de la Generalitat de Catalunya avui. I jo estic aquí per una qüestió de país, i això que quedi clar. Val? A partir d'aquí, fem un cartipàs, que ara parlaré del tema de la negociació, fem un cartipàs en el qual creem una regidoria delegada de turisme, una regidoria delegada de cultura, traiem la figura del gerent, cosa que em sap molt greu perquè sap la persona de que no hi ha res contra ella i que en tot cas era una reestructuració que m'ha tocat fer a mi internament, i això també s'ha de dir i s'ha de posar en valor. Per tant, reestructurem la figura del gerent, passem dels 8 assessors que ens havien aprovat a 7. I a més, si recorda, vaig tenir la defensa quan a tots els grups polítics, i perdonin, però és així, el meu despatx, com s'ha dit, ha estat molt concorregut, doncs els vaig cridar un dimarts, a vostè la vaig cridar abans i li vaig dir, mirem-vos-ho, estudieu-lo, si hi ha coses a modificar, parlem-ne. La vaig tornar a cridar i després em vaig trobar dues coses, la resposta a la premsa, la resposta a la premsa abans que me la donés vostè. Perdoni, senyora Roca, això no és de rebut. Això no és de rebut. Per altre cantó, escolti, estem parlant d'una organització, d'una modificació del cartipàs, no? I per tant, bueno, doncs en aquest sentit, com que vostès estaven molt tancats, nosaltres vàrem obrir negociacions amb altres grups, perquè el que pertoca és governar la ciutat. I a més, es va suspendre el ple del divendres passat perquè hi va haver un compromís de parlar d'una proposta seriosa amb vostès. Proposta seriosa, que perdoni, li reitero, allò no és una proposta seriosa, encara que vostè vulgui fer creure que és una proposta seriosa. No ho és. No ho és. Sobre el tema de negociació, escolti, si jo l'he cridat al meu despatx i li dic digue'm què és el que no et sembla bé i me n'entero l'endemà de que no li sembla bé i punt, esclar, què vol que faci jo? Què vol que faci? Bueno, en tot cas, jo m'havia d'expressar, jo ho havia de dir-ho, perquè és que si no, sembla doncs que aquí doncs només parlen vostès i aquí, doncs, bueno, cadascú ha de dir la seva. I finalment, jo voldria dir que tot aquest sidral ha voltat sobre un tema, que ha sigut el meu sou. Bàsicament el tema era aquest. Bé, doncs, bueno, i a més, se m'ha escorxat a la plaça pública, perquè se m'ha escorxat. Bé, escolti, jo no vull defensar el meu sou, jo vull defensar el sou de l'alcalde de Girona, sigui l'Albert Ballesta, sigui qui sigui. M'entén? M'entenen? Per tant, estem defensant això. La senyora Pela, que em diu, és que no hem sigut cridats a negociar. Escolti, és que esclar, és que després de la seva proposta, què volen que els acridi a negociar? És que ofent l'intel·ligència, sincerament, ofent l'intel·ligència. Perquè, sí, perquè a més demostra una cosa, que si els seus votants es miressin bé el seu programa electoral, potser no els votarien tant. Demostra això. Bueno, poden dir el que vulguin. En tot cas, ara passaríem al punt de votació. Donem, doncs, per assabentat dels punts 1 al 8, o en tot cas, si volen, els llegim, però entenem que no cal, i passaríem a la votació del punt número 9, aprovar inicialment, si escau, la modificació del reglament orgànic municipal. Vots a... Ah, sí, perdoni, senyor secretari, llegeixi la proposta. Proposta d'acord que en la seva part dispositiva estableix en el punt primer aprovar inicialment la modificació del reglament orgànic municipal que forma part d'aquest acord com a anex. Segon, aprovar la renumeració dels articles del reglament orgànic municipal. Tercer, sotmetre aquest acord al tràmit d'informació pública per un termini de 30 dies mitjançant anunci publicat en el butlletí oficial de la província, en el diari oficial de la Generalitat de Catalunya, en un dels mitjans de comunicació escrita diària i en el taulell d'anuncis de la corporació,
als efectes d'examen de l'expedient i de formulació de les reclamacions si suggeriments estiguin pertinents. De no presentar-se reclamacions o suggeriments en l'esmentat termini, es considerarà definitivament aprovat sense necessitat d'acord exprés pel ple de la corporació. Moltes gràcies, senyor secretari. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova, per tant, per majoria absoluta amb els vots a favor dels grups municipals Convergència i Unió, integrat per 10 membres, Esquerra Republicana de Catalunya Més, integrat per 4 membres, Ciutadans, integrat per 2 membres, Partit Popular de Catalunya, integrat per 1 membre, i els vots en contra dels grups municipals Club Crida Girona, integrat per 4 membres, i Partit dels Socialistes de Catalunya, integrat per 4 membres. Moltes gràcies, senyor secretari. El punt 10 seria aprovar el canvi d'horari de la celebració de les sessions plenàries. Vots a favor? Bé, aprovar per unanimitat. Ai, perdó. Perdoni. Vots en contra? Abstenció. O sigui, perdó. No ho havia vist, eh? Sí. Sí, en el punt 11, aprovar si escau les retribucions i indemnitzacions dels regidors de la corporació, primer cal aprovar l'esmena, en tot cas. Que primer cal aprovar l'esmena, hi ha una introducció d'una esmena, una modificació, s'aprova l'esmena i llavors s'aprovaria o sigui, si s'aprova l'esmena s'entén aprovada la proposta. O sigui, per tant, val, d'acord. Vots, doncs, vots a favor. No, tot. Vots en contra. Abstencions. Es desestima, per tant, amb els vots en contra dels grups municipals Esquerra Republicana Més, integrat per 4 membres, CUP Crida Girona, integrat per 4 membres, i Partit dels Socialistes de Catalunya, integrat per 4 membres, els vots a favor del grup municipal Convergència i Unió, integrat per 10 membres, i l'abstenció dels grups municipals Ciutadans, integrat per 2 membres, i Partit Popular, integrat per 1 membre, l'aprovació de la modificació del punt de l'acord aprovat en sessió plenària extraordinària de 29 de juny de 2015 en el qual es relacionava els regidors que exercien les funcions del seu càrrec en règim de dedicació exclusiva incorpora el següent càrrec: alcalde president de la corporació, un membre, dedicació 100%, càrrec alcalde president, dedicació 100%, retribució 68.500 euros. Moltes gràcies, senyora secretària. Aniríem a aprovar el punt 12, aprovar si escau el nomenament del personal eventual. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions. Es desestima, per tant, amb els vots a favor dels grups municipals Esquerra Republicana Més, integrat per 4 membres, CUP Crida Girona, integrat per 4 membres, Partit dels Socialistes de Catalunya, integrat per 4 membres, Ciutadans, integrat per 2 membres, el vot a favor del grup municipal Convergència i Unió, integrat per 2 membres, i l'abstenció del grup municipal del Partit Popular, integrat per 1 membre, la modificació del número, característiques i retribucions dels càrrecs destinats a personal de confiança i assessorament d'autoritats municipals. Moltes gràcies, senyor secretari. Aniríem doncs al punt 13, aprovar si escau el nomenament dels representants municipals en les diferents institucions i organismes públics on es preceptiva la representació municipal. Vots a favor? Vots en contra?
Abstencions? S'aprova, per tant, amb els vots a favor dels grups municipals, Convergència Unió integrat per 2 membres, Esquerra Republicana més integrat per 4 membres i el grup municipal del Partit Popular de Catalunya integrat per 1 membre i els vots en contra dels grups municipals, Club Crida Girona integrat per 4 membres, Partit dels Socialistes de Catalunya integrat per 4 membres i Ciutadans integrat per 2 membres. La modificació de l'acord plenari de data 29 de juny de 2015 del nomenament de representants de la corporació en les diferents entitats, institucions i organismes en els quals es requereix la presència dels membres de la corporació. Gràcies, senyor secretari. Aniríem al punt 14. Aprovar, si escau, la delegació de competències del ple a favor de la Junta de Govern Local. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions. Es desestima, per tant, amb els vots a favor dels grups municipals, Esquerra Republicana més integrat per 4 membres, Club Crida Girona integrat per 4 membres, Partit dels Socialistes de Catalunya integrat per 4 membres, Ciutadans integrat per 2 membres i amb el vot a favor del grup municipal Convergència Unió integrat per 10 membres i l'abstenció del grup municipal del Partit Popular de Catalunya delegant la Junta de Govern a l'empara del que disposa l'article 22.4 de la llei 7/85 les competències determinades a la proposta. Gràcies, senyor secretari. El punt 15 és aprovar, si escau, la creació de la Comissió Informativa de Medi Ambient i Sostenibilitat. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova, per tant, per majoria absoluta, amb els vots a favor dels grups municipals, Convergència i Unió, Esquerra Republicana, integrat per 10 membres, Esquerra Republicana, més integrat per 4 membres, CUP Crida Girona, integrat per 4 membres, i el Partit Popular i el grup municipal del Partit Popular, integrat per 1 membre, el vot en contra del grup municipal del Partit de Ciutadans, integrat per 2 membres, i l'abstenció del grup municipal del Partit Socialistes de Catalunya, integrat per 4 membres, la modificació de l'acord del ple de data 29 de juny de 2015 afegint la Comissió Informativa de Medi Ambient i Sostenibilitat. Moltes gràcies, senyor secretari. Es dona el ple per acabat. Bona tarda.